A mi ser monitora em fa molt feliç. Durant 7, 8, 10 dies crees una nova família amb les nenes i els nens creant un vincle superbonic. Bueno, és que és tot un món i una experiència tan increïble que no pots ni deixar-ho, t'enganxa i si t'atrapa ja no hi surts. Els moments així de guitarreta, tranquil·litat, disfrutar de la natura, del bon ambient i fer que la resta gaudeixi mentre tu gaudeixes. Som persones que els facilitem espais perquè puguin treballar-se emocionalment, amb espais lliures, amb jocs, a través de la diversió. Quan els veig com abracen els pares que es troben a faltar i el primer que diuen normalment és m'ho he passat molt bé, vull tornar l'any vinent. Des dels 17 que sóc monitor m'agrada molt treballar amb els nens i realment és molt gratificant, és passar-t'ho bé amb ells i per això sóc monitor.